Anem a fer una lectura de ritmes i serà de la següent manera. Recordeu que la negra la llegim ta. Anem a llegir ta i a fer una palmada a la vegada. Ta. Quan apareix el silenci de negra, com que representa el silenci i no sona, farem el gest, però no llegim res. Ta. La lectura de ritmes la farem de la següent manera. Apareixerà en la pantalla 4 pulsacions en ritmes i quan apareix en blanc i negre la llegiré jo, molt atents. I quan canvia de color la heu de repetir vosaltres el mateix ritme que jo he tocat, d'acord? Blanc i negre toque jo, quan canvia de color toqueu vosaltres, repetint el mateix ritme que jo he tocat.